La Generalitat ha aprovat l'ampliació de les bonificacions a la C-16 entre Sant Vicenç de Castellet i Manresa. Es calcula que la nova mesura podria beneficiar 4.800 vehicles addicionals. La mesura, que pretén optimitzar la C-16, millorar la mobilitat i potenciar les comunicacions entre la Catalunya Central i l'àrea de Barcelona, a més de treure més trànsit a la C-16 i descongestionar la C-55, serà efectiva a partir del 2 de gener. Els vehicles que circulin de pas per l'autopista podran beneficiar-se també dels descomptes que s'apliquen als moviments interns. L'ampliació dona resposta a una reivindicació del territori, ja que els descomptes deixen d'aplicar-se estrictament a l'entorn de Manresa i per uns accessos determinats. Els nous descomptes s'aplicaran als turismes que circulin de dilluns a divendres no festius entre les 7 i 2:15 del matí i entre les 5 i les 9 de la nit i utilitzin el sistema Viateu equivalent. La Generalitat aplica des del 4 de gener un sistema de descomptes a la C-16 al tram Terrassa-Manresa, que consisteix en la gratuïtat del peatge a la barrera lateral i un descompte del 50% a la barrera troncal per a determinats itineraris interns en hores punta. En aquests mesos s'han beneficiat d'aquests descomptes 382.369 vehicles. Unes 250 persones s'han concentrat aquest dimarts al vespre al Raval de Montserrat davant l'Ajuntament de Terrassa en suport al regidor de Capgirem Vic, Joan Coma. La CUP, Esquerra Republicana de Catalunya, MES i PDeCAT han presidit la protesta, a la qual també han donat suport l'ANC Terrassa per la Independència. Les concentracions de suport al regidor de Vic s'han fet davant de molts ajuntaments catalans. Aquest dimarts al matí, el regidor de la CUP a l'Ajuntament de Vic, Joan Coma, ha estat detingut i portat a Madrid per negar-se a declarar a l'Audiència Nacional per un presumpte delicte d'incitació a la sedició. El moviment 3003 denuncia que la detenció és un pas més en l'ofensiva antidemocràtica i contra les llibertats de l'Estat espanyol i exigeix la llibertat immediata del regidor. El moviment 3003 és un col·lectiu de persones, entitats i partits polítics que de forma unitària s'han organitzat arran de la detenció de Joan Coma i altres càrrecs electes. El passat 30 de març, Joan Coma va rebre la notificació pel qual estava sent investigat pel jutge Ismael Morena de l'Audiència Nacional. La denúncia feta per part de Josep Anglada de la plataforma Vigatana era en relació a les paraules de Joan Coma durant el ple municipal de Vic, en defensa de la resolució del 9-N al Parlament. El passat 24 d'octubre, Joan Coma va ser citat a declarar a l'Audiència Nacional i després de no presentar-s'hi, aquest dimarts ha estat detingut. Per primera vegada, Terrassa celebrarà el 31 de desembre l'entrada a l'any nou amb una gran festa popular al Raval de Montserrat. Els actors Jordi Ríos i Mònica Pérez, coneguts per les seves paròdies i imitacions televisives, faran de mestres de cerimònies per animar un públic familiar que vulguin canviar d'any des del centre de la ciutat. Farem unes campanades en directe a Terrassa, ens fa molta il·lusió. Nosaltres serem com una mica els anfitrions, rebrem a la gent, els animarem, els distraurem, els farem riure una estona per després junts celebrar l'entrada de l'any. Si nosaltres arribarem primer per fer una miqueta l'acomiadament de l'any. Sobretot, a partir de les 11 es pot entrar, però que no vinguin tard, perquè si no allà serà un embús i nosaltres el que volem és que ja estiguin animats des del principi. Que vinguin i que no portin vidre, important, que no portin vidre, perquè si no es perdran tot perquè no podran entrar. Llavors nosaltres despedirem l'any, estarem amb el nostre humor absurd, sempre enfocat a famílies, que vingui tothom, que no es quedin a casa, que a casa és molt trist estar a casa. Ja portem molts anys mirant les campanades de casa. Clar, a més Terrassa per primer cop fa una festa, juntem-nos tots. Els ciutadans que participin de la festa podran entrar al Raval a partir de les 11 de la nit per 3 accessos controlats per la seguretat. Sobretot estarà prohibit entrar ampolles o recipients de vidre que s'hauran de deixar a l'entrada, però també d'altres objectes que representin algun perill. Per això recomana arribar al Raval amb temps on els dos actors ja estaran animant els assistents. El cava i el raïm s'han de dur de casa. Aquesta és la primera vegada que l'Ajuntament organitza una entrada d'any popular amb animació, música, espectacle i tots els ingredients per gaudir d'una bona entrada d'any. L'Ajuntament de Terrassa ha començat la substitució de diversos arbres i la plantació de nous exemplars als barris de la Cogullada i el Centre. En total seran 38 de nous, 24 dels quals substitueixen d'altres retirats per diferents motius.
Els treballs s'han iniciat al carrer Rosselló. En aquest punt, més de la meitat dels arbres produeixen un fruit que en madurar cau a terra i genera molèsties i brutícia. Per això se substitueixen els exemplars que originen aquests problemes. En la mateixa línia de treball es plantaran arbres als escocells que tenien soques d'exemplars que havien estat tallats per malalties i dos més a llocs on mai hi havia hagut arbres. També s'actuarà a la carretera de Martorell per plantar arbres als escocells que després de la darrera urbanització de la zona no havien estat utilitzats. Finalment, també s'intervindrà al carrer Major on es restituiran unes alzines mortes. Totes les actuacions inclouen la preparació dels escocells per la intervenció amb la inclusió de mecanismes de protecció de les arrels. Tot el projecte, encarregat a Natural i Arts Jardiners SL, compta amb un pressupost de gairebé 21.000 euros i la durada prevista és d'un mes. D'altra banda, durant les properes setmanes es farà la campanya intensiva d'esporga d'hivern que afectarà prop de 2.500 arbres arreu de la ciutat. El pressupost és de 103.000 euros. Un any més i ja en són quatre, Terrassa té per un dia el seu Grafton Street particular, al carrer de Dublín, on músics de carrer toquen per una bona causa. Aquest cop fins a 8 artistes de la ciutat hi han participat en benefici del restaurant del temps La Trobada. S'han repartit per diferents punts de la plaça Vella on han tocat desendollats, només amb guitarra i veu. Però a banda de la vessant solidària, el Grafton Street Terrassa té una vessant reivindicativa, la de reivindicar espais al carrer per als músics locals. Sí que és veritat que el que ens agradaria a nosaltres és tenir la facilitat de poder mostrar el que fem als nostres veïns, perquè no deixa de ser això, i poder tenir diversos espais a la ciutat on anar amb el teu instrument i tocar en un horari pactat amb l'Ajuntament. El següent pas del Grafton ha de ser entrar a la música que sona a les botigues, per exemple, que sigui de músics de Terrassa. I volem ser pioners, volem que Terrassa sigui la ciutat de la música i que realment no només un cop a l'any celebrem que ens agrada el jazz, sinó que la resta de l'any es noti i es respiri la música a tots els carrers. I més aquestes èpoques de Nadal, la finalitat solidària jo crec que fa que la reivindicació s'ajunti, no?, amb aquestes dates. El Grafton Street Terrassa d'aquest any ha comptat amb la participació de músics de trajectòries ben diferents. L'Exèrcit d'Islàndia, un tal Pere, Jan Díaz, Toni Marvà, de Tu a Tu, Joan Boada i Núria Jiménez. Com a novetat, aquest any s'hi ha afegit la coral Esmut. Una quarantena de nens i nenes passen aquests dies de vacances aproximant-se als sons, als ritmes i a les melodies. Ho fan amb els tallers organitzats per la Casa de la Música, Terrassa. Els casals musicals es fan els matins d'aquesta setmana i s'adrecen a infants d'entre 3 i 12 anys. La idea de fer aquests tallers era donar sortida una mica això, no? A matins de Nadal, pels nens i nenes de Terrassa principalment, i introduir-los dins del món de la música. Aquest dimarts, primer dia dels casals, han treballat la percussió amb Bernat Torres. Cada participant s'ha fet el seu propi instrument. Aprofitem llaunes, ampolles, pots, perquè els nens comencin a despertar una mica la curiositat, no?, per el que és el ritme, sobretot. Els professionals triats per cada sessió estan acostumats a treballar amb els més petits i això els ajuda a transmetre'ls les eines per entendre el llenguatge musical. Primer fan tot el procés de la construcció i després fan tot l'aprenentatge a nivell musical. I la veritat és que bé, vull dir que avui, per exemple, que ha estat el primer dia d'aquest any, molt bé, jo crec que s'ha captivat molt els nens, no? Han estat en silenci, tranquils, han anat desenvolupant el taller. Després de la percussió es faran tallers de dansa amb la Factoria Mascaró, de rumba catalana amb l'Andri el Rumbero i de música amb objectes quotidians amb Xavi Lozano. Com és habitual per aquestes dates, diverses entitats organitzen campus esportius. Per segon any consecutiu, el Club Natació Terrassa proposa el seu campus de bàsquet de Nadal i aquesta vegada han aconseguit el quòrum necessari per portar-lo a la pràctica. L'any passat no es va arribar a fer perquè no va haver-hi demanda. Es desenvolupa entre el 27 i el 30 de desembre i del 2 al 5 de gener al Pavelló del Bonaire. Aquesta activitat està
està adreçada a nois i noies d'entre 6 i 12 anys que vulguin iniciar-se en el bàsquet o perfeccionar la seva tècnica. S'hi han apuntat 13 nens i nenes. Volem ajuntar la part social de conèixer nens i que s'ho passin bé durant aquestes vacances de Nadal amb la part també de fer-los enganxar una mica més a nivell de l'esport perquè vulguin seguir practicant aquest esport durant molts anys i poder formar nous jugadors de bàsquet. El que més agrada a aquests nois és tota una especialitat dins del bàsquet. Tirar tirs lliures. L'horari d'aquest campus és de 8:45 del matí a les 5 de la tarda, tot i que es pot adaptar a les necessitats i assistir-hi només al matí i triar també de forma opcional el servei de menjador. Al matí es fa bàsquet, es dina al menjador del Club Natació i a la tarda es fa piscina lúdica. El programa preveu dues excursions, els dimecres 28 de desembre i el 4 de gener al Museu del Barça i al Palau de Gel. Encara hi ha places per apuntar-se per a la propera setmana. El preu del campus és de 50 euros per setmana i contempla l'aplicació de descomptes en cas de desenvolupar-lo de forma completa i per a la inscripció d'un segon o d'un tercer germà. L'activitat a l'Estadi Olímpic tampoc s'atura pels 183 nois i una noia que volen millorar la seva tècnica i passar-ho bé jugant a futbol. El Terrassa Futbol Club proposa per primera vegada al campus Cristian García, el capità del primer equip que es va formar a la pedrera del club i que després d'algunes temporades jugant a segona divisió ha tornat al Terrassa. El campus es divideix entre aquestes instal·lacions i les del Bonaire i es desenvolupa durant les mateixes dates, del 27 al 30 de desembre i del 2 al 5 de gener, és a dir, tots els dies laborables del període de vacances escolars del Nadal. L'horari és de 9 a 2:15 i està dirigit a nens i nenes d'entre 4 i 16 anys. El preu és totalment irresistible, diuen els organitzadors, 30 euros. I aquí hi ha de tot. Hi ha nens que no han jugat mai a futbol, hi ha nens que sí que juguen durant l'any, nens que han jugat un any, però que sí que tenen aquesta curiositat de voler jugar. Sobretot els petits, els grans juguen normalment. Juguen i diuen, doncs mira, mantindre una miqueta l'estat de forma, però sí que els petits és una miqueta a investigar, a veure si m'agrada, si no agrada. Ja va bé, ja, que s'animin. Els participants del campus Cristian García s'organitzen i treballen per categories i edats. A més de regal, reben la samarreta oficial del campus. El futbolista santcoatenc Josep Sanyer ha visitat el campus Tecnigol, que té lloc a les instal·lacions del júnior, des d'ahir dimarts fins dimecres de la setmana que ve. Sanyer, actualment a les files del Celta de Vigo, a la Lliga Santander, destaca la bona trajectòria del seu equip tant en competició de Lliga com en la Copa del Rei i a l'Europa League. L'objectiu sempre és anar millorant, jugar tots els minuts possibles, que és, bueno, és el que intento totes les temporades i... Bueno, a nivell de l'equip pues estem en una situació bona, estem a l'Europa League, estem a Copa del Rei encara pues, els setzens de final i bueno, pues, content. Els prop de 30 jugadors i jugadores que participen al campus de futbol Tecnigol han pogut preguntar al jugador santcoatenc per la seva experiència com a jugador de primera divisió. Però bueno, recordo els primers anys quan vaig començar a jugar al Sant Cugat, després el Josep Maria Jané, el júnior també vaig jugar, la meva època del Terrassa, recordo també, pues, també molt orgullós perquè em va permetre fer el salt al Madrid, que ja era un club pues, molt més gran i d'allà pues, fins a arribar al Celta. El campus està format per jugadors de les categories prebenjamí, benjamí, aleví i infantil. Nens amb la carta a les mans esperant donar-la al patge xiu-xiu. És la imatge que repeteix aquests dies a molts punts de Terrassa.
Aquest dimarts a la tarda, l'emissari dels Reis Mags ha estat al Roc Blanc, on ha recollit una per una les cartes dels infants. Fins al 5 de gener, el xiu-xiu anirà a 15 espais. Aquest dijous al matí recollirà cartes al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya i a la tarda serà a la parròquia de Can Anglada. Divendres al matí es desplaçarà al districte 5, al casal del Pla del Bonaire, i dissabte a l'Atlètic Terrassa Hockey Club. El diumenge 1 de gener recollirà cartes al Saló Juguem. L'endemà, dilluns, dia 2, serà el Club Agara al matí i a la tarda al Parc Vallès. El dimarts 3 de gener al matí visitarà els estudis de Canal Terrassa i a la tarda recollirà els desitjos dels més petits al Centre Cívic President Macià al districte 6. El dimecres 4 de gener serà el social i finalment el dijous dia 5 recollirà les últimes cartes a la festa de benvinguda als Reis a la plaça de Can Roca. Trompetes i els timbals i el llavi roig de gelosia cantin la glòria de l'alfals i el collaret de pedreria. L'Església de Sant Pere ha acollit aquest dimarts la interpretació del poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra. Joan Martínez Colàs ha dirigit Laia Camps, Joan Deulofeu, Josep Jarque, Mònica Lao i Núria Miró en aquesta vetllada poètica. L'acte s'enmarca en la quarta edició del Misteri de Nadal a la Seu d'Ègara, un conjunt d'activitats culturals relacionades amb aquestes festes i organitzades per l'associació Enfoc Musical Terrassa. Del conjunt destaca el concert que l'Escolania d'Ègara farà el primer dia de l'any, així com la pregària per la pau. I el 3 de gener, una nova vetllada poètica, aquesta vegada a l'Església de Santa Maria. A més, s'han programat un parell més d'activitats infantils. D'una banda, dissabte 31, una festa de cap d'any al migdia amb campanades a les 12 i un concert de Rock and Kids. De l'altra, la rebuda dels Reis d'Orient, just després de la cavalcada. Totes les activitats de la quarta edició del Misteri de Nadal a la Seu d'Ègara reben el suport del Bisbat i de l'Ajuntament de Terrassa i són gratuïtes.